Soc Frederic Terrades, estic aquí al Servei d'Emprenedoria des de fa ja uns quants anys de l'Ajuntament de Terrassa. El nom del servei es diu Emprenedoria i Economia Social, donat que donem també molta importància a les iniciatives de caire social. A l'Ajuntament i en aquest servei el que fem és atendre a les persones que volen començar qualsevol tipus de negoci i les acompanyem des de l'inici fins que posen en marxa el seu projecte. El que fem, per dir-ho d'una manera, és, quan elles arriben, tenir una visió de 360 graus sobre aquella iniciativa. Ens preocupem sobretot, per exemple, de l'estabilitat personal, de si aquesta persona té la formació per poder tirar endavant aquest negoci, de si l'experiència anterior col·labora, ajuda o no, i també el que veiem és, amb aquesta visió de 360 graus, tenim ja una primera conversa per analitzar els diversos punts forts, punts febles, l'estudi de mercat, la competència, i ja ens fem una primera idea. Iniciem un contacte ja periòdic en el que ens anem veient i els ajudem a posar peus amb aquesta idea a través d'un pla d'empresa que després els serà de força utilitat. Aquí al nostre servei d'emprenedoria ve tot tipus de persones. Sí que podríem fer una primera característica d'elles és que solen ser persones que comencen o bé soles o fan una microempresa. A partir d'aquí hi ha gent que ve per necessitat o hi ha gent que ve perquè ja té una idea prevista que ja des de fa temps ha decidit dur-la a terme. El que aquí sí que notem és que avui en dia començar un negoci, encara que sigui per compte pròpia, la primera sensació que té la gent és la de solitud i por. Solitud perquè hi ha moltes tecles a tocar avui en dia, no solament de tipus de vendes, de tipus de control econòmic, sinó tot el que és el tema fiscal, legal, financer. Llavors, molta gent es troba sola. I després hi ha tot un tema també de que els hi falta formació, cosa que nosaltres insistim molt i cada dimarts tenim uns tallers per aquesta gent que comença. Cada trimestre fem força formació dedicada, per exemple, als aspectes legals, de màrqueting, a com poder tenir una visió més estratègica per entrar al mercat. Bé, doncs tot tipus de formacions que creiem molt interessants per a ells. També els ajudem a trobar aquest finançament tan necessari a l'inici i que la Fundació ASCA és una de les entitats amb les que col·laborem. Determinades persones que ens arriben aquí al servei es troben amb una dificultat gran i és que tenen tancades les portes de finançament a la banca tradicional. Tots sabem que la banca tradicional dona diners quan la persona que els hi demana els hi transmet una confiança econòmica. Com que moltes de les persones que venen aquí no són d'aquest perfil, es troben amb què no poden demanar préstec. Per tant, la Fundació ASCA és una solució idònia per a aquestes persones. ASCA, quan rep aquestes persones, i nosaltres estem molt contents, no els dona el préstec i s'oblida, sinó que els acompanya i no solament un any, sinó diversos anys, amb unes visites periòdiques on d'alguna manera els treu de la solitud, els ajuda a superar petits obstacles i els hi fa com un mentoratge molt pràctic, molt útil. El perfil que ens arriba amb els darrers anys al Servei d'Emprenedoria és bastant igualitari en quant a homes i dones, però sí que s'està notant una pujada
del percentatge en dones, que ara pot estar en un 60%. Pensem que és una cosa normal, donat que moltes vegades les dones no tenien aquesta facilitat o aquesta cultura per poder emprendre per si mateixes. També és veritat que hi ha una curiositat. Amb la franja d'edat que va de 40 a 50 anys ens trobem de manera curiosa moltes dones que venen amb un perfil de dir mira, fins ara he estat fent una cosa que tenia obligació o que la faig però que no m'omple i jo la meva il·lusió de tota la vida és fer una cosa totalment diferent, dedicar-me a una activitat artística. Tenen els fills ja més grans i es troben amb aquesta possibilitat de desenvolupar per si mateixes una activitat com a autònomes. També ens trobem que dins del perfil de dones hi ha una sèrie de persones que són d'entre 25 i 35 anys que comencen a tenir fills petits i es troben que la feina que tenen no els ajuda a la conciliació familiar i a més que els hi posen problemes a vegades quan tenen aquests fills a l'hora de contractar-les, ja que potser pensen que faltaran alguns dies. Per tant, també aquestes dones amb fills petits venen amb la idea de trobar una feina que els agrada, però que a més els hi facilita la conciliació familiar, per exemple, treballant des de casa en temes de xarxes socials, en temes de manualitats o algun tipus d'assessorament que poden fer fàcilment online.